Bon dia. Bueno, dimarts acabem de sortir de l'hotel Euroruta, que és aquest que teniu aquí al darrere. Un hotel molt especial perquè no tenen valla. Només deixen entrar els hostes de l'hotel, no ni camioners, ni gent que vulgui beure una cervesa, ni res, només hostes. Bueno, ara estem a la Puebla de Valverde i ens dirigim cap a Gèrica, el poble abans d'assolir la conquesta de Torralba del Pinar, que la tenim prevista per demà. Bueno, molt bé, doncs ja estem a la Via Verda, tu. Crida més. Quina qüestió, jo? Em toca una miqueta, si pots, amb la llunterna. Espera. Desconecta una. Vamos a atravesar túnel. El que se porte mal, no lo comemos. Hola, bueno, estem parlant des de dintre el túnel aquest de Sarrión, que ens ha enganyat perquè diu que té il·luminació automàtica, però de res, de il·luminació res, les nostres linternes. O sigui que, bueno, que seguim, posseguim el nostre camí, s'està de conya, enfoca cap allà, Gerard, que es vegi la sortida. Bona, bona. Queca, on està la queca? Túnel. Bueno, Gerard, on estem? Ara mateix, a Terol. Ahà. Hòstia!